Google no permet fusionar dos comptes de Google, però sí que permet readreçar comptes de correu de Gmail a un altre compte de Gmail. Això en la pràctica funciona com una fusió de dos comptes. El que passa és que el Google Drive, el disc virtual de Google, no permet esta vinculació d'una manera tan directa. A pesar d'això, sí que hi ha un truc per a poder treballar des d'un sol perfil amb dos comptes diferents, amb el Google Drive de dos comptes diferents. La manera és la següent. Hem de decidir quin és el compte principal. En este cas, nosaltres operarem amb el compte principal usant el gmail.com i el gcloud.a.es serà el compte secundari. Per tant, el que fem és obrir el compte gcloud.a.es, el compte secundari, i en el Drive serà tan senzill com compartir les carpetes que vulguem tindre disponibles des del gmail.com. Per exemple, en este cas tenim aquestes tres carpetes, són les úniques que tenim en el Google Drive de gCloud, de l'adreça de gCloud, doncs el que faré és compartir-les amb l'adreça electrònica de gmail.com. Possibilitat d'editar i afegim. Ens avisa que no pertany a Google Apps. Perfecte. I tornem a compartir este també. Tornem a compartir i ara compartim el tercer element. Ja tenim les tres carpetes compartides, com veieu. Així apareixen les tres carpetes amb la marca de compartit i ara comprovarem que des de l'adreça de Gmail podem accedir a aquestes carpetes. Accedim al Drive del nostre gmail.com i comprovarem que hem compartit amb mi. Ens apareixen les tres carpetes compartides que acabem de compartir. I ara el que farem és, per a poder utilitzar-les amb total tranquil·litat, les traslladarem a la meva unitat, amb la qual cosa les tindrem com si foren carpetes senzillament normals. Els donem ja el color que vulguem per a poder treballar d'una manera més visual i ja tenim disponibles en la nostra unitat sense cap tipus de problema les nostres carpetes. I ara ja podrem crear fitxers, manipular-los, etc. des d'ací sense cap tipus de problema. I això és tot el que hem de fer per a combinar o per a vincular dos Google Drives.